Hola, bones. Bon dia. Bon dia. Sap Pep Oliveres, no? D'acord, Pep. Estàvem dient, comentant que estem gravant la sessió, per tant, aquelles persones que no vulguin aparèixer haurien de desactivar la càmera. Llavors... Jo surto, espera't, ja. Ara. Vale. Molt bé. Llavors... A veure, passo la paraula doncs, al Pablo Ortega i a la Teresa Fuentes, representants de la Direcció General de Turisme i de l'Agència Catalana de Turisme, respectivament, perquè ens expliquin doncs, com diguéssim, hem de fer per poder estar presents en aquesta plataforma de promoció de les activitats que es fan arreu del territori. Pablo, Teresa, com vulgueu. D'acord. Hola, bon dia a tothom. A veure, us posarem, el Pablo i jo, una mica amb antecedents també de qui és l'Agència Catalana de Turisme i explicar-vos que és un ens que promociona Catalunya com a destinació de referència a l'exterior. I un dels punts principals i objectius que tenim marcats en el pla de màrqueting és la promoció de la comercialització d'experiències turístiques de Catalunya. Llavors, l'Experience Catalunya va néixer el 2014, de la mà vam treballar conjuntament la Direcció General de Turisme amb l'Agència Catalana de Turisme i també la CABE, i és un projecte que ha anat evolucionant amb els anys també segons les necessitats que han anat sorgint. Aquesta plataforma està pensada per la venda online i per la venda física, per la venda online perquè tots els usuaris d'arreu del món que es vulguin connectar puguin reservar les seves experiències i activitats turístiques. Per nosaltres, el que entenem com a experiència, que pot ser servei sol o pot ser viatge combinat, el servei sol pot ser una visita, un taller, pot ser una visita i taller, pot estar combinat. I servei sol el considerem que és a menys de 24 hores i un viatge combinat que... L'activitat es realitza en més de 24 hores, on hi entra un allotjament, un transport, etc. Aquesta és la venda online. Després tenim la venda física, que es realitza a través de les oficines de turisme. D'aquesta manera, l'oficina de turisme, a part de donar un servei, una informació a l'usuari que es presenta a l'oficina, també pot vendre-li una experiència turística. Per tant, li donem un valor afegit a aquest usuari que ens visita. El nostre objectiu aquí que tenim tant la Direcció General de Turisme com l'Agència Catalana de Turisme és donar visibilitat a totes aquestes experiències, serveis sols, viatges combinats, que siguin experiencials, que siguin inspiracionals, que portin un valor afegit al territori. I sempre han d'estar alineades al nostre pla de màrqueting de Catalunya. I d'aquesta manera el que volem i el que posem a disposició de vosaltres, i si vosaltres esteu interessats a utilitzar els nostres canals per donar a conèixer totes aquestes propostes que vosaltres teniu i estan sempre destinades a un públic final i que es pugui reservar. Nosaltres treballem, és un projecte molt transversal, treballem amb les diferents unitats de la casa, tant amb màrqueting relacional com amb màrqueting d'experiències. Estem intentant fer accions per posicionar aquesta plataforma, per posicionar l'Experience Catalunya. També estem treballant el posicionament SEO amb keywords a través també del nostre blog. Hem activat ara mateix una campanya, bueno, ara mateix, a mitjans d'agost, una campanya SEM a través del Google Analytics per posicionar la marca, per donar a conèixer totes les experiències que formen part de la nostra plataforma i d'aquesta manera poder generar i captar leads, poder generar conversió, poder generar tràfic directe o fins i tot tràfic indirecte a la plataforma. D'aquesta manera, el que nosaltres, quan pengem una experiència a la plataforma, sempre està directament relacionada amb el prestador de servei. Per tant, si no generen vendes, es genera trànsit, que això és el nostre objectiu, donar-vos visibilitat. I aquestes són els objectius i feines que estem portant a terme a través de l'Agència Catalana i de la Direcció General de Turisme. I ara el Pablo, et dono la paraula. Sí. Bé, nosaltres, com ja us ha dit la Teresa, tenim dos canals, que és el canal en línia, que és la venda a través del web, i també tenim el canal offline o presencial, és a dir, les oficines de turisme de la Generalitat de Catalunya
també podrien reservar les activitats que vosaltres poguéssiu comercialitzar a través de la botiga. És a dir, si una persona vol anar al Palau Robert o l'oficina de turisme que tenim a Girona o Terres de l'Ebre o Tarragona, Lleida, podrien directament, amb l'ajuda d'un dels nostres informadors turístics, fer la reserva de qualsevol de les activitats que volguéssiu penjar al web. Això, clar, augmenta encara més les possibilitats que tingueu de poder ampliar les reserves. També el web nostre, el Marketplace, té una part molt peculiar. No sé si alguns de vosaltres ja comercialitzeu les visites als vostres tallers a través de pàgines d'experiències tipus Booking o Atrapalo o alguna altra d'aquestes. L'usuari no és mai capaç d'arribar a contactar directament amb vosaltres. Sempre ho ha de fer a través del web i un cop ha pagat, llavors és quan se li dona el contacte de la vostra empresa, no? En el nostre cas, vosaltres sempre estareu presents en qualsevol moment durant la visita de l'usuari al web, perquè la nostra intenció no és només obligar la gent a que reservi a través del nostre web. A nosaltres ens importa menys aquest fet i ens importa molt més que se us visibilitzi. És a dir, donem la possibilitat de que si l'usuari vol, en comptes de reservar a través de la nostra web, pugui clicar a l'enllaç de la vostra empresa i anar directament a reservar l'activitat al vostre web. Això igualment, com ho dèiem abans, genera trànsit. És a dir, aconsegueix que la vostra web sigui més visible a través d'altres canals i que al final l'usuari acabi arribant també a casa vostra. Què més? Bueno, és que la Teresa ja ha dit moltes coses interessants. Us repasso el nom de les oficines de turisme que tenim. Són la de Barcelona, Palau Robert. També ara les de l'aeroport del Prat, la de Tarragona, l'aeroport de Reus, la de Terres de l'Ebre, que està a Tortosa, la de Lleida, que en tenim dos, a l'estació de l'AVE i també a la Seu Vella, les de Girona, que està a la Rambla de la Llibertat, al centre del barri vell, i també l'aeroport de Girona Costa Brava. A més, la vostra activitat no és que estigui penjada i prou, sinó que es combinarà amb la resta d'activitats que pugui haver-hi, de manera que la gent us pugui trobar de diferents maneres. Vale? Quan pengem una activitat i donem categories, de manera que un usuari pot trobar-vos per paraules clau, per l'idioma que vosaltres feu servir, o fins i tot si busca activitats per un tipus de segment, doncs jo què sé, si la vostra activitat és especial doncs per famílies, doncs podem posar un accent en que és una activitat familiar, llavors podeu arribar més al públic que a vosaltres us interessa. Vale? Tot això us en podem donar més informació endavant. Com funciona una mica el dia a dia? Doncs, bàsicament, un cop esteu interessats, si és que ho esteu, en poder comercialitzar les vostres activitats al nostre portal, el que ens heu de fer és enviar un e-mail mostrant el vostre interès a una adreça de correu electrònic que també us compartirem més endavant, que és comercial.act@gencat.cat, i llavors nosaltres ja us respondrem amb un seguit de documentació que ens heu d'omplir. Hi ha un procediment, s'ha de signar un contracte, se us demanarà X documents, hi ha un despatx legal que farà els tràmits per redactar un petit contracte i a partir d'aquí aquest contracte se us enviarà perquè el signeu i després se signi per part dels nostres directors. I un cop formalitzat el contracte es penjaran les dades de la fitxa de l'activitat que us hàgiu enviat al portal web. Hi ha comissió? Sí, a partir de l'1 de gener de l'any vinent, o sigui, durant aquest període de Covid, hi havia comissió zero, n'hi havia d'origen, s'ha fet una exempció durant aquests 2 anys i a partir de l'1 de gener ja es confirma que torna a haver-hi la comissió. Però, clar, és un servei que, de fet, a vosaltres, com a empresa, no us costa res si no hi ha reserves. No s'ha de pagar res, ni per estar a la web, ni per fer els tràmits, ni res, simplement quan algun client reserva una activitat, doncs hi ha un 15% d'aquest import que va destinat a cobrir els gastos de despesa corrent de l'agència i la resta és per vosaltres. Si no es fa cap reserva, cap problema. De fet, hi ha empreses que els hi passa que els hi augmenta el volum de reserves de la seva pròpia web perquè han accedit a través de l'Experience, us han conegut i en comptes de reservar a través de l'Experience han clicat en l'enllaç per anar directe a la vostra pàgina web i han acabat reservant allà. Nosaltres no ens obsessionem amb que es reservin a través del portal. Podeu també oferir-ho en diferents idiomes. Tenim la web adaptada a l'anglès, al francès, a l'alemany, a més al català i castellà, sobretot si busqueu públic estranger.
I els contractes normalment duren 2 anys i es poden anar renovant a mesura que vosaltres us interessi, si us va bé, i podem anar fent. Què més? Vale, sempre que vulgueu modificar alguna cosa, ens ho podeu comunicar, ens envieu un e-mail, tant la Teresa com jo, com l'equip que tenim amb nosaltres, us podem anar donant suport sense problema. I bueno, ja hi ha petits tecnicismes, us demanarem fotos, us demanarem els textos que, evidentment, els ens heu de donar vosaltres. I a partir d'aquí, doncs, anirem treballant de manera conjunta. Com veieu, la cosa és molt senzilla. Si voleu, us faig una petita que us ensenyo per pantalla com és el portal web de l'Experience Catalunya, vale? Perquè per coses del directe i dels nervis de les presentacions teníem un petit PowerPoint preparat, però al final us ho hem dit tot de viva veu i no us hem ensenyat el PowerPoint, però sí que us ensenyarem el portal web. Anàvem llegint. És molt fàcil. Imagino que alguns de vosaltres ja l'heu volgut tafanejar. Vale? Bueno, ara no sé per què m'ha sortit la versió en castellà, però... Tant li fa. A veure. Aquí està. Ara s'han canviat d'idioma. Vale, com podeu veure, és un buscador d'activitats en què es destaca sobretot el tema experiencial i a partir d'aquí cada usuari pot portar-ho com vulgui. Si us fixeu, pots buscar activitats per destinació, per marca turística, en funció on estigui el vostre taller. Se us ubicarà alguna d'aquestes regions. Nosaltres a nivell de turisme distribuïm el territori no per províncies ni comarques, sinó per marques turístiques que han anat creant els diferents patronats, no? Costa Brava, Costa Barcelona, Terres de l'Ebre, el Vall d'Aran. I també, com podeu veure, hi ha una selecció molt àmplia de diferents categories d'activitats on s'hi poden englobar les vostres o fins i tot, bueno, si calgués, es podria crear una nova. O fins i tot també seleccionar per dates, perquè vosaltres tindreu la possibilitat de també posar un calendari específic. Imaginem que vosaltres teniu una activitat de temporada, una activitat que durant uns mesos a l'any no podeu oferir visites perquè, jo què sé, que esteu de fires o que esteu fent alguna cosa que no us permet atendre visites. No hi ha problema. Vosaltres estableu el calendari que us va bé. Doncs aquesta temporalitat també queda reflexada a la web, de manera que quan a vosaltres no us va bé, no s'ofereixen reserves. I, de fet, bueno, com podeu, aquí hi ha un carrusel on es van destacant activitats de manera aleatòria, de manera que cada vegada aquí van canviant les ofertes destacades, vale? Hi ha de tota mena, culturals, gastronòmiques, enoturístiques, més aviat a la natura, més urbanes. I aquí baix també podeu fins i tot classificar-vos per tipus d'activitats, com us hem dit. És molt, bueno, és molt així, molt inspiradora. La idea és que sempre pugueu tenir oportunitats d'aparèixer. El portal és molt senzill i fins i tot aquí hi ha un servei de xat en directe, de manera que els informadors turístics de la Generalitat, en cas de dubte, poden donar servei als vostres clients. Abans de reservar o si tenen dubtes, nosaltres també els hi podem recomanar activitats al xat en directe o fins i tot els hi podem oferir videotrucades. I bé, crec que per part nostra, resumidament, és el més destacat de tot el servei. Crec que potser ara seria més còmode per vosaltres preguntar-nos el que vulgueu, si teniu dubtes, per ampliar tota la informació que vulgueu saber. Així que no sé com vulgueu, Xavier, si ens vols preguntar alguna cosa o hi ha algú que hagi comentat alguna cosa que tingui al cap. Sí, doncs això, si voleu, aixequeu la mà que vulgui fer alguna pregunta i llavors doncs, anem repartint el joc. I a la Sandra Aquílez. Sandra Aquílez, perfecte. Doncs endavant, Sandra. Hola, bon dia a tothom. Doncs jo estic a Vic i la pregunta era, en el cas que les activitats que fem aquí al taller siguin de franc, el tema comissió, com es faria això? Bueno, no estic segur. Teresa? En principi, activitats de franc no en tenim, perquè totes estan pensades perquè tinguin un preu públic final i l'usuari pugui fer una reserva. En principi, no ho teníem pensat, tenir-ho així, o sigui, no estava estipulat. Però bé, podem preguntar-ho, a veure si, com que la plataforma va evolucionant,
podem preguntar si podem també incloure activitats que no tinguin un preu públic final i que es puguin reservar. Si això és el mateix que aquests 2 anys que hem passat, que no hem aplicat comissió en els preus públics finals, per tant, tot el que els usuaris reservaven, un cop prestat el servei, nosaltres donàvem l'ordre de gestió econòmica que fessin les liquidacions. Per tant, el 100% de la reserva s'us tramitava a vosaltres. Hauríem de veure si el sistema pogués permetre fer comercialitzar experiències sense un preu final. Inicialment et dic que aquest punt no el teníem contemplat i l'havíem tractat en algun moment, però sé que es havia acabat acordant que no. Però com que torna a sortir, ho podem tornar a preguntar-ho, a veure si podem gestionar-ho i també donar visibilitat a aquestes experiències que són gratuïtes i que porten un recurs al territori. Ho consultem, us diem alguna cosa sobre aquest tema. Moltes gràcies. Alguna pregunta més? Hola, sí, jo volia fer una pregunta. Digues, Oriol. Nosaltres, suposo que com els altres, som una administració pública. Llavors, l'agència que factura directament a l'Ajuntament entra dintre de tot el procediment habitual de facturació o com es fa això? Mira, nosaltres fem un contracte de comercialització amb els serveis sols i en aquest contracte de comercialització es factura a les dades que vosaltres ens heu donat. Vull dir, si és a l'Ajuntament, es factura a l'Ajuntament. Fem les liquidacions a l'Ajuntament al compte corrent que ens heu facilitat vosaltres. Bueno, el compte corrent, no. Què vols dir? Que es fa un càrrec bancari? O que, com no, es liquida. Es liquida. Se us transfereixen els diners. Sí, sí. Vale, ja t'entenc. Vosaltres cobreu i transferiu transferiu els diners menys el percentatge de la... De la comissió. Val. És que jo pensava que igual el client pagava, perdó, potser no ho he entès bé, ho heu explicat, eh? Si el client paga, us paga vosaltres i vosaltres pagueu tot menys la diferència de la comissió. Entenc que és així, sí. Eh? Correcte, sí. D'acord. Val. Sí, sí, hi ha una passarel·la de pagament a la web i quan paguen a través de la nostra passarel·la es guarden aquests diners a... L'agència el reté fins que un cop al final de mes us els transfereix. Que feu liquidacions mensuals, llavors. Liquidacions mensuals, sí. I un cop s'hagi prestat el servei. O sigui, és a dir, que si una persona reserva, fa la compra al mes d'agost, però no consumeix, no viu l'activitat fins al mes d'octubre, serà els primers 15 dies de novembre quan liquidarem aquesta experiència. D'acord. La Conxa, em sembla que Conxa té... Blanc, una... Sí, Conxa Blanc, si vols fer la pregunta. El micròfon... No et sentim. Heu d'obrir el vostre micròfon per parlar. Hi ha un botonet. Sí, el teu, a la dreta. En principi el teu obert. Però... Ah, no se la sent. Si no se't sent, Conxa, escriu al chat per escrit. Mm-hmm. Saps que hi ha l'opció? A dalt de tot hi ha un botó que posa chat. Si cliques allà, pots escriure el missatge. Bon, mentrestant, alguna altra pregunta? Bueno, jo no tinc cap pregunta. Se sent o no? Se sent? Sí, et sentim, Manel, sí. Bé. No, ho he entès clar, ho tinc claríssim. Només penso que potser a nivell de sector artesà el que s'hauria de fer potser és una promoció per buscar, o sigui, per mostrar, perquè la gent sàpiga que existeix i que hi hagi tallers que puguin fer visites, no? A nivell de federació. Però bueno, això ja ho faríem nosaltres, vull dir, ja.
L'altre fet... ho tinc claríssim, vull dir, no, ja ho veig. Està bé, m'agrada. Sí, Manel, de fet, a més d'aquesta convocatòria que us hem enviat a totes les empreses i entitats que apareixen als audiovisuals de les Rutes Artesanes de Catalunya, a més a més s'ha enviat també un comunicat a tota la base de dades d'artesania, que totes aquelles tallers o altres entitats que tinguin activitats també de, amb cita prèvia, visites guiades, demostracions, el que sigui, que ens ho comuniquin perquè els carregarem en aquesta, en aquesta guia digital de les rutes. I llavors, precisament per això estem gravant aquesta sessió, perquè tota aquesta gent que a posteriori s'incorpori a la guia digital pugui veure també com es pot incorporar en la plataforma de l'Experience Catalunya. Va. Jo és que sabia que s'havia fet la promoció a nivell de la gent que surt a Rutes Catalanes, però no sabia que s'havia fet la promoció a nivell general. Val? Sí. Ara ja és correcte, és el que volia dir, eh? Que s'havia de fer. Sí. Doncs, doncs ja està fet. Manel, gràcies. Pots escriure la pregunta que deia sí? Quines keywords utilitzeu per potenciar el producte de cadascú? Quan introduïm les dades de la vostra activitat a la pàgina web, hi ha un petit apartat de SEO on anem introduint diferents paraules clau relacionades amb l'activitat en si. I també aquest mòdul ja ens va dient si aquestes paraules són més o menys efectives per poder ser adequades i ser trobades. Però no puc dir-te quines perquè a cadascun li donem unes de diferents. També algunes de comunes, per exemple, jo què sé, segurament faríem servir la paraula artesania o visita taller o alguna cosa d'aquestes. I després, a més, si és un taller de ceràmica, doncs ceràmica. Si és un taller de pell, doncs pell, cuiro, leather, jugaríem. Vull dir, a cadascuna se li donen paraules clau que siguin el més efectives possibles. Mònica? Sí, mireu, volia preguntar a l'hora de rebre les encàrrecs, quan algú fa la reserva, l'artesà com rep aquest comunicat o suposo que allà pot consultar-ho, té un espai, però hi ha alguna mena de notificació? Quin serà el format de... per notificar-nos tal data, tal... Quan l'usuari fa una reserva, ell rep un correu amb el voucher pel dia, l'hora o per l'experiència que ha triat, pel número de persones, amb tota la informació que està penjada i que ens heu facilitat vosaltres per poder-ho tenir a la web. Llavors, aquest usuari, quan ha fet la compra, rep un voucher. Doncs el mateix voucher que rep ell, el rebeu vosaltres. D'aquesta manera, vosaltres podeu portar el control també dels usuaris que, i de les persones que han fet una reserva. En aquest voucher també hi ha les seves dades de contacte. O sigui, trobareu el seu nom, el seu mail i el seu telèfon per si us heu de posar en contacte perquè, per qualsevol cosa, que l'experiència en aquell dia es cancela, es retrassa, no sé, per qualsevol incidència o informació extra que li vulgueu donar, tindreu el seu contacte i el podreu contactar. I d'aquesta manera podeu vosaltres controlar també les reserves. Molt bé. Gràcies. Hi ha una paraula demanada de la Victòria Raval. Victòria, com vulguis. Sí, és la pregunta, la fórmula del Ton Lloret. Mira, no, és que estàvem amb un dubte. Nosaltres també som administració pública, llavors els nostres preus d'activitat són fantàctics. Llavors aquí el recàrrec vostre, no sé massa com encabir-lo, perquè si la comissió és el 15%, es resta d'un preu que en teoria és el que hauria de ser tothom. I si ho fem per via de recàrrec, clar, llavors el preu que oferiu és menys competitiu que si vinguessin directament. No sé si us heu trobat amb altres situacions així, teniu alguna altra experiència que pugui servir per resoldre aquest problema. A veure, el que em comenta, em pots tornar a dir? És que no he acabat d'entendre, o sigui... Sí, no, nosaltres tenim una entrada i és, no? Complementaris, llavors pas qualsevol persona pot fer un preu que s'aprova anualment per ple. Un preu públic. És un preu públic, sí. Bueno, no sé si és taxa o preu públic. La taxa, sí. Però, clar, llavors aquí a la que hi entra en joc la comissió del 15%, si la restem d'aquí, llavors ja no estem cobrant el que oficialment estem dient que cobrem.
perquè és menys l'ingrés per usuari o per visitant. I si ho fem per la via del recàrrec de fer aquest preu més el vostre 15%, llavors és menys competitiu si ho contracten pel canal vostre. Llavors és allò una mica un carreró sense sortida. No sé com manegar-ho. Sí, clar, nosaltres, el tema del 15%, clar, l'usuari no se'n dona compte d'això. Vull dir, és una cosa interna nostra. L'usuari no sap quina comissió nosaltres percebem a l'hora d'haver fet una reserva. Clar, això en un privat és fàcil, bueno, és molt relativament fàcil, però clar, nosaltres sí que hem de justificar cada visitant d'on prové i de quins ingressos hi ha vinculats a cada visita. Llavors, podem tenir un decalatge de... Vale. Deixa'm que això també ho comenti, si a casa amb... Tu, Pablo, vols comentar tu alguna cosa? Bueno, sí que és veritat que un preu públic no es pot taxar ni comissionar, ni tampoc una taxa, no es pot taxar sobre una taxa. Sí. És veritat que si s'ha d'afegir un 15% de recàrrec, evidentment, si van directe a la web del Museu de Capellades, doncs trobaran que és un 15% més barat reservar directament a través d'ells, no? I també, clar, quan es va crear la plataforma, es va pensar primerament per ajudar el sector turístic a nivell de petites i mitjanes empreses. L'aparició del sector públic també com un actor més ha quedat una mica com... Ens ha agafat una mica així com no estava previst d'entrada, però suposo que farem consultes amb el servei jurídic a veure de quina manera es podria fer, sobretot pel que fa a organismes públics. Però us tindrem al corrent perquè, de fet, no crec que sigui la primera vegada que ens trobem amb algun organisme públic que té aquest problema. Si s'envies després una factura que correspongués a aquest descompte del 15% com a servei, aleshores estaria justificat, no? No, nosaltres com que nosaltres el que fem és liquidar. Nosaltres som comissionistes, o sigui, som intermediaris, diguéssim, comissionistes. Per tant, nosaltres venem en nom vostre. O sigui, llavors, el que fem és liquidem a nom de clients diversos. No us posem el vostre nom, perquè nosaltres és això, venem en nom vostre. Per tant, el tema de la comissió va a nom de clients diversos. Igual que vosaltres no ens heu d'emetre una factura per quan rebeu aquest ingrés. També ho heu de fer a nom de clients diversos per poder-ho registrar en el sistema. Bé, com que és una mica complex, ho consultarem. Sí. I prenem nota. Sou del Museu del Paper de Capellades? Vale, doncs Museu del Paper de Capellades. Sí. Perdoneu, jo crec que a Argentona, el Museu del Cant, ens passa una mica com ells, eh? No veig gaire clar que nosaltres, com que també tenim el preu aprovat per la totalitat, que després rebem menys. Llavors, d'alguna manera, per nosaltres seria més fàcil cobrar la totalitat i que vosaltres facturéssiu pel servei. Clar, però llavors és que nosaltres llavors no seríem intermediaris. Per què no? Seria el mateix. Però en el contracte de comercialització nosaltres comercialitzem a través, o sigui, en nom vostre. Llavors, és que el sistema el tenim muntat així, no et sé. Et podria parlar amb gestió econòmica a veure què ens poden dir amb això, però altres entitats públiques, amb ajuntaments, que hem... no els hi ha deixat procedir o acabar de formalitzar el contracte de comercialització. I tenim altres ajuntaments que no ens han posat... O sigui, que l'interventor no els hi ha posat problemes amb el tema de la comercialització. Clar, el sistema que tenim nosaltres en aquests moments és aquest. O sigui, comercialitzem a través de nom vostre, us fem una transferència per l'import, i el 15% representa el facturem a nom de clients diversos. Vull dir, i aquesta és la manera en què nosaltres us registrem. Bueno, gestió econòmica, eh? També jo no sóc experta en gestió econòmica i us explico una miqueta com funciona aquest tema a grosso modo. Sí, jo diria que...
L'arquitectura jurídica del sistema està basada en un servei d'intermediació. El que tu proposes és una intermediació inversa que no té lloc en aquesta arquitectura. És justament el contrari. Vale? Llavors, ara per ara, tal com està organitzat, d'entrada no és possible fer-ho com tu comentes, Oriol. Això no treu que ho tornem a consultar a veure si pot haver-hi alguna opció. També dir-te que, clar, normalment, vosaltres també treballeu en preu públics? Sí, sí, i tant. Tota l'administració. És que serà molt complicat perquè conec de què va el Percal. O sigui, jo porto 35 anys aquí i ja et puc dir que aquest sistema serà molt difícil d'aplicar, crec, administració pública. Per lo que deia Capellades, tu tens un preu públic i és aquest. I has d'aplicar aquest. Llavors, el tema de la intermediació jo no el veig clar, perquè ells et diuen, molt bé, si hem de pagar un servei, que ens facturin aquest servei i els hi paguem. El que no poden fer ells, et diran, és descomptar-ho prèviament del que t'han d'abonar. Igual m'equivoco, igual alguns interventors ho accepten, no et diré jo que no, perquè la meva experiència és que el que per un interventor no és possible, per l'altre sí, el que sí, viceversa. Llavors, aquí estem en un terreny que riu tant de la virginitat de la Verge Maria, perquè, en fi, coses més grosses hem vist a l'administració pública. Però, bueno, en general, crec que una mica el criteri és aquest. Aquí hi ha un preu públic i s'ha de complir. I si després es presta un servei, es factura el servei pel que toqui. Però, bueno. Consultarem si és possible fer-ho i us ho comunicarem a tots o a través d'en Xavier. Us donarem resposta a això. Repeteixo que la idea original era, sobretot, artesans, que són empreses privades, que poden comissionar sense problema. I aquí el problema ve quan l'estructura jurídica del prestatari al servei és una administració pública, que d'entrada aquest servei era per ajudar empreses petites i mitjanes que no tenen capacitat de donar-se a conèixer amb la mateixa estructura que nosaltres els podem oferir. I aquí, quan ha entrat l'actor públic, les regles del joc modifiquen bastant. Veurem com ho podem solucionar. D'acord. Tenim una paraula demanada de la Sandra. Sí. Sandra, quan vulguis. Hola de nou. Volia saber si hi ha un límit per oferir experiències. Des d'un mateix taller com el meu, si hi ha un límit. Si podem fer per canalla, per adults, per famílies... Cada experiència podeu enviar-nos la fitxa corresponent amb les característiques que corresponguin, calendaris, preus, textos, tot, fotos diferents, i cada experiència tindrà una pàgina diferent. Sí, com si una és una època, l'altra és una altra època. Tot el que vosaltres ens indiqueu serà el que es posaran allà. Molt bé, gràcies. De fet, també ho ha comentat, em sembla, el Pablo, el tema de si és amb nens, si és amb parella, si és amb amics, també això els usuaris ho poden seleccionar a l'hora de fer cerques d'activitats. Vull dir que tota la informació que ens passeu, nosaltres també ho anem complimentant. Hi ha també el Museu de Capellades, la Matxacada, encara, o és d'abans? Ah, la teniu d'abans. Vale. Sembla que és d'abans, sí. Hi ha una pregunta de la Conxa que quan parlàveu de les keywords, diu, entenc que ho personalitzeu per cada taller o negoci. Aquestes keywords. Sí, a cada activitat se li dona doncs això. Per exemple, com deia, si la Sandra fa una activitat per famílies per una banda i en fa una altra per parelles, doncs ja posarem les keywords en concret que corresponguin més amb el públic objectiu que esteu buscant, sí. I diu que es pot fer una factura per la comissió que com fa moltes plataformes, diu. Sí, de fet la factura es fa, però no es fa a nom de l'Agència Catalana de Turisme. Es fa a nom de clients diversos. No sé si hi ha alguna pregunta més. A veure... Doncs, bé, si n'hi ha més preguntes, doncs ens queden aquestes dues coses que han de consultar els companys de turisme i que, bé, un cop tinguin la resposta, doncs, ja ens la faran arribar, o no sé si directament, o si a través nostre, a través d'Artesania, us farem arribar també la resposta que ens donguin d'aquest tema. I a partir d'aquí, doncs, amb aquest correu que us han enviat, que us han posat abans al xat, aquest correu de comercial, a veure, que el tinc per aquí, està per aquí, al xat, comercial.act@gincat.cat, doncs bé, es podeu posar en contacte amb ells per ja, diguéssim, mirar a formalitzar aquells que estigueu interessats la vostra presència en aquesta plataforma.
D'acord? Doncs si us sembla, si no hi ha res més, despedim aquí la sessió. Moltes gràcies a tots per la vostra presència. Moltes gràcies, Teresa i Pablo, per explicar-nos com funciona aquesta plataforma. Crec que pot ser interessant per la majoria de vosaltres. I aprofito per comunicar-vos també que estem en gestions per emetre els audiovisuals que fa temps que tenim, però que encara no hem pogut veure la llum, a part dels teasers. Els teasers sí que han vist la llum, però els audiovisuals encara no, perquè estem en negociacions amb mitjans audiovisuals a veure si ens ho emeten. És a dir, estem negociant amb TV3, estem negociant amb altres mitjans audiovisuals com Fibracat Televisió, i bé, i estem mirant a veure si algú ens els vol emetre. Això en breu, això ha de quedar resolt en breu, per tant, la idea és que es puguin veure aquests audiovisuals sencers molt aviat, i bé, evidentment us avisarem ja quan s'emetin o bé des d'on estaran publicats aquests audiovisuals. D'acord? Doncs moltes gràcies, aturo la gravació. Moltes gràcies a tothom.